Aquesta imatge és cada vegada més usual a les platges de Barcelona. El surf de rem ha estat un gran descobriment per a Pepe Oltra i altres esportistes de la ciutat que han trobat en aquest esport d'aigua l'activitat ideal perquè es pot practicar gairebé els 365 dies de l'any. Windsurf depèn del vent. Amb el triatló a l'hivern és duríssim perquè, i a més, necessites moltes hores. Amb això he trobat que bueno, per la gent que estem vivint aquí al costat del mar és perfecte. I a més, es pot practicar amb família, amb tots els amics, tothom ho pot practicar, és un esport per tothom. Nosaltres competim amb rígides, però el que s'està movent amb totes les escoles i la majoria de la gent que veu remant por ahí van amb tables inflables que et caben amb una motxilla. És brutal. És un dels participants que prenen part en el Campionat del Món que se celebra aquest cap de setmana a la platja del Somorrostro. La prova puntua per al circuit mundial de stand-up paddle, el més important en aquesta especialitat i en el qual participen esportistes d'elit arribats des de Hawaii o Austràlia. Han vingut els millors, o sigui, el fer quedar entre els 20 primers serà una passada. Barcelona trau i jo crec que farà que creixerà moltíssim aquesta prova. Barcelona té molt a oferir. Fa una setmana i mitja que sóc aquí i no és només la ciutat, la cultura, la història i els jocs a visitar, que són molt bonics. És també el mar que hi ha darrere nostra. Té molt de potencial per a una bona cursa. L'aigua és càlida, blava, cristal·lina. En definitiva, un lloc perfecte per venir a practicar surf de rem. Tenim la sort de viure aquesta ciutat, de treballar aquesta ciutat i la veritat és que és un atractiu per poder portar una prova d'aquestes dimensions. Creiem també que és una oportunitat bastant interessant de transmetre la imatge de Barcelona no només a ciutat, sinó el que seria el concepte costa. Barcelona té les condicions meteorològiques, tant de condicions de mar com climatològiques, idònies per a la pràctica d'aquest esport. La competició és alhora una gran festa esportiva amb activitats d'iniciació al surf de rem, proves amateurs i un mercat de productes relacionats amb la cultura del surf.